Y Núñez a Eurovisión. David Fernández de Eurovisión. Sí, pero es que... Tú vas a quedar millor que ell. Jo vaig quedar millor que ell. I traient el tema o no? Jo aquest tema no el traient. Home, clar que el traient. Vale. Miqui Núñez, Miqui Núñez, Miqui Núñez, Miqui Núñez, Miqui Núñez. Miqui Núñez! Moltes gràcies. Sí, jo soc profe d'anglès. Aneu. Be careful. Tot malament. El meu ofici... és... crec que ni ja ho sé. David, com vas quedar a Eurovisió? El 16. Com vas quedar a Eurovisió? Aquí?